Ramon Vila Capdevila, també conegut per Jabalí, Passos Llargs, Cara Cremada i per Capità Gaimon a la resistència francesa, fou un dels més destacats guerrillers del maquis català. D'un valor i coratge personal extraordinari, no tolerà mai el feixisme el que combaté fins a la mort. No quiero tener mi tumba lejos de los campos santos, donde no haya rosas blancas ni panteones dorados. Era un home alt, amb una gran força física, de cos ample i de semblant enèrgic i colrat, ulls vius, front espaiós, amb un aire entre selvàtic i tímid. Era senzill i modest, amb una gran agilitat. El Ramon, per mi, era una persona, quasi podria dir, excepcional. Era un home, era un criu, amb el físic que tenia, que quan el veies i si li miraves al costat que tenia la cara cremada, impressionava una mica, però tenia un cor, tenia molta bondat i, bon, el Ramon no he vist mai, perquè no tenia mai cèntims el Ramon, eh? Inclús quan li demanaven, bo, has de tornar a anar a Espanya, necessites cèntims, deia, jo no, amb un tall de pa i de cansalada, que els altres tenien rei, en què es fumia cansalada rància, i un tall de pa, però el Ramon era verdaderament l'home del bosc, eh? Nascut al petit poble de Peguera, al Berguedà, el 1908, li deien en Moroto, que era el nom de la masia on vivia. Quan tenia 8 anys, es va produir un incendi a casa seva, resultant morta sa germana petita, Carme, i ell, amb greus cremades a la cara i una mà, que li restaren per sempre. Pocs anys més tard, un dia d'agost del 1920, una llum vivíssima va esfereir la contrada. Un llamp entrà per la xemeneia i fulminà la mare d'en Ramon, molt a prop d'ell. Dos anys més tard, quan en tenia 14, se n'anà a treballar a una fàbrica tèxtil de la Pobla de Lillet. En aquells anys, els anys 20, molts industrials barcelonins o d'altres zones industrialitzades, per tal d'augmentar els guanys, traslladaven indústries, sobretot tèxtils, cap a la zona de l'Alt Llobregat, pagant sous de misèria, exercint una explotació i un caciquisme veritablement humiliants. A fi de sobreviure, nens i nenes de 9 a 14 anys havien de treballar durant 10 o 12 hores diàries. Així, en aquest ambient d'injustícia social que es patia dia a dia, en Ramon Vila, degut al seu caràcter i temperament rebel, participà des de molt jove en les lluites obreres de la conca minera del Berguedà. A la Pobla de Lillet treballava 11 hores diàries i va ser on dugué a terme el seu primer sabotatge. L'hivern del 1929 al 1930, contra un empresari que acabava de renovar la seva maquinària i deixar sense feina ni indemnització a un centenar de companys seus. Un dissabte a la nit, quan col·locava explosius a les màquines noves, una càrrega el va ferir a la cara i a les mans. Com a conseqüència d'aquest atemptat, fou detingut i empresonat a Manresa. No recobrà la llibertat fins al 14 d'abril del 31, és a dir, fins a la proclamació de la República. Pel mateix abril, tornà a la Pobla de Lillet, però en no trobar feina, se n'anà a treballar a les mines de carbó de Fígols, on de seguida destacà com a lluitador entre els minaires senatistes. Tots els diumenges baixava de Fígols a Berga caminant per veure la seva germana petita, que vivia amb uns oncles i a la que s'estimava molt. En Ramon, després de veure sa germana, se'n tornava a Fígols al capvespre. De vegades, però, les seves anades a Berga tenien un gaire ben diferent. I ells baixaven tots els diumenges perquè no anaven al cafè. No, ells no, eren enemics dels llocs de bici.
i a Berga hi havia dues cases de bici. I ells baixaven de Fígols i anaven a aquestes cases a ajudar a fer la moral en aquestes dones i ajudar-les. Ja s'havien lograt fer-ne, alliberar-ne algunes que havien sortit d'aquestes cases gràcies a la seva intervenció, de Ramon Vila, Ruiz i Epes, els amics que baixaven de Fígols. En Ramon participà en l'aixecament de l'Alt Llobregat del 32. Això li valgué l'empresonament a Manresa i Barcelona durant 6 mesos. L'estiu del 32, en sortir de la presó, se n'anà a fer de llenyataire i de pagès, tornant a Fígols pel febrer del 36 a treballar de nou com a minaire. Hi va haver una vaga de tramvies, i llavors, naturalment, per fer fracassar la vaga dels tramvies que la feia la CNT, el transport, els escamots van posar els tramvies en funció, en servici, i Vila va sortir de Fígols i va marxar a Barcelona per solidaritzar-se amb els vaguistes, i ell va ser detingut, va fer baixar la gent del tramvia i va encendre un tramvia, va ser detingut per aquest fet. I el 36 el va trobar a Sant Miquel de les Reies, en presó, que el volia presó. Llavors el 36 va ser lliurat i se'n va anar de voluntari a la columna de ferro. I la columna hi va estar just el mes de maig del 1937, que el governament va militaritzar totes les columnes, i els quins no vam acceptar la militarització ens en vam tornar als nostres pobles. I Vila va tornar a venir cap a Berga. I vam tornar a ser incorporats el maig del 1938, i ell, un altre meu amic Casabon, vam marxar voluntaris per poder marxar junts a la mateixa columna, la 153 Brigada Mixta, que ja abans era la columna Terra i Llibertat, i allà hi teníem els nostres companys. Vam marxar voluntaris amb el Vila. El 1939 s'exilià a França, on va ser internat al camp de concentració de Saint-Cyprien. Traslladat el 40 al camp d'Argelès, se n'escapà al poc temps d'arribar-hi. Quiero que mi tumba esté entre dos piedras de canto. Mis compañeros serán la culebra y el lagarto. Jo era al camp d'Argelès, ell era al camp de Saint-Cyprien. Al camp de Saint-Cyprien jo hi tinc amics, i els amics em deien Ramon era un home molt solitari, però era un home que llavors nosaltres, donat la situació que era molt trista, tothom mirava de si podíem marxar cap a l'Amèrica Llatina, sobretot a Mèxic, que donaven moltes facilitats. I ells se desesperava. I ell deia, no, a Mèxic, per què hem d'anar a Mèxic? El nostre treball és a Espanya. El nostre patrimoni és allà que s'ha quedat, és Espanya, és dir, que la dèria d'alliberar Espanya, ell la va tenir sempre. Fou detingut el 43 pels alemanys a Perpinyà per documentació insuficient, on va estar pres durant 2 mesos al Castillet. D'allí va haver de treballar pels alemanys en l'organització Tot en una mina d'alumini a Bédarieux, prop de Nimes, fins que el 1944 s'escapà per a reintegrar-se a la resistència francesa de Llemotges, fins que va ingressar en el famós maquis de Rochechouart a Lot-Bien, on se'l coneixeria per Capità Raymond. Lluità primer amb l'Armée Secrète i després amb els Francs-Tireurs Partisans. Va actuar en el maquis francès en tots els combats en lluita oberta, però es negà sistemàticament a prendre part en cap operació de neteja ni d'escarment. Mentre va ser el maquí, els alemans, perquè ell, de la seva conducta exemplar, el van fer capità. Era el capità Raymond, que li deien. I bé, doncs, ell, en el seu comando que era, havien fet alguns presoners alemans, i els francesos, potser portats pel patriotisme, haurien fet actes venjatius. I el Ramon no en va permetre mai cap. Va dir sempre, els presoners han de ser respectats. El combat cau qui cau, però és un home
i el cal respectar i no va permetre mai que s'afusellés ningú. La seva especialitat eren els sabotatges. Va fer saltar un gran nombre de trens blindats alemanys, especialment un de les SS amb tancs i material divers pesat que es dirigia a Normandia quan ja havia tingut lloc el desembarcament dels aliats. Com a represàlia, alguns destacaments motoritzats alemanys de la 2a Panzerdivisionen arribà al poble d'Oradou, Sirland, i va cremar vius pràcticament a tota la població, entre els que hi havia 252 nens i 240 dones. Com a resposta a aquesta acció contra la població civil, el capità Raimond i els 200 guerrillers de l'Armée Secrète van assetjar i aniquilar tota una divisió alemanya a Oradour-sur-Besse. En Ramon Vila va imprimir al seu grup la seva experiència i l'eficàcia guerrillera i es va convertir en un dels grups legendaris de l'Haute-Vienne. Encara avui es viu en la memòria popular i es parla en aquesta regió francesa del maquis del capità Raimond. Com va ser aquí, en el maquis, va resultar que ell, no es havia, com que el maquis era una espècie d'exèrcit, el vestien i menjaven, no s'havia preocupat mai de si havia de cobrar diners. I un nostre amic, que treballava en una casa de pagès molt prop d'Angolema, va entrar-se que hi havia el Ramon i va anar a veure'l. I li va dir, bueno, i quan guanyes? L'altre li va dir, guanyar, que he de guanyar jo. I el va portar per factura. I el perfecte, llavors, perdien allà els arxius, es van donar compte que aquell home no havia tret mai cap del seu salari, del que li corresponia, i li van donar una quantitat de diners. Però li van durar poques hores, perquè Ramon era un home d'una gran bondat i molt humà, i com que en aquell moment les famílies dels refugiats tots passaven penes, els quins tenien fills i això, el problema mateix va repartir tots els diners. I us diré una cosa, que com va arribar aquí a casa nostra, devia haver guardat els quartos justos pel viatge, perquè no tenia pas ni 5 cèntims. Tot ho havia repartit. La seva dedicació i el seu valor van ser reconeguts per les autoritats franceses, que li van concedir el màxim guardó, el de la Legió d'Honor, que altrament ell va rebutjar. Que no vengan a mi entierro curas, laicos ni romanos, y las flores han de ser unos manojos de cardos. Després de ser aniquilat el darrer reducte nazi a França, es dirigí cap al sud, no gaire lluny del Pirineu, passant una temporada a Mas d'Asil amb el seu amic de Berga, Ramon Casals. Ell, quan es va haver acabat la guerra, va venir aquí. I llavors va passar-hi aquí uns 15 dies. I llavors ell aquí va ser quan ens va explicar les seves idees. Ell, el seu combat, era la resistència. Ell havia fet tota la resistència francesa i ens va explicar tots els seus plans. Jo li vaig dir, Vila, medita bé, perquè la resistència a casa nostra no és pas igual que aquí. Aquí és una resistència patriòtica al poble francès, totes les accions que feia de sabotatge, el poble francès les aplaudia. I allà és un caràcter polític. Tu saps, els nostres tenen por, i els que som contents del règim, aquests no es faran pas perdó. I llavors a mi a Berga em diuen el Ramonet Xic, i em va dir, oh, de tu ja esperava aquest raonament. Diu, perquè diu, tu et diuen el Ramonet Xic i et xic de noms i de fets, per no dir-me dir covard. Em va dir això, però en fi, era a li perdonar perquè jo coneixia el Vila i sabia que no hi havia maldat en dir-me, no em sabia pas Déu. Ell ja sabia que jo no era un home violent perquè detesto les violències. Retornar a Catalunya a continuar la seva lluita contra el franquisme. Feu de guia de la CNT amb el nom de Ramon Llaugí, travessant múltiples vegades el Pirineu, tant per transport de carregaments d'armes per als grups d'acció com per a traslladar activistes a l'altra banda del Pirineu o a militants antifranquistes perseguits.
Col·laborà amb diversos grups de guerrillers com els d'en Fasaries, Massana i Quico Sabater. Pero más que nada era hacer daño al régimen de Franco, al régimen de Madrid, al Madrid, que eso es lo que querían. Ponerlos en la economía que no marchara, que la gente parara, que la gente hubiese huelgas, que hubiese movimiento en la capital. Y él creía que con ese movimiento, él creía que con este movimiento, pues indudablemente, pues en el extranjero, en los periódicos extranjeros dijeron: en España no hay Dios que dé pie con bola, las fábricas están paradas, en los tranvías o trenes no marchan, no hay electricidad, no hay fuerza eléctrica. Y esto es lo que él quería. Van començar pel dematí, fins i la corredera que ens van fotre. Des del 6 del matí vam sortir de Berga, vinc al costat de Berga, per la part del pont, fins a Vic. Tot aquell corredor que hi havia dit totes les columnes, que cada corredor va fotre un petard d'aquests, amb un d'això de retard. I tot aquell d'això, que té diversos quilòmetres, tot va anar avall. L'any 53, la CNT a l'exili va desautoritzar la lluita armada, però encara cremada, va mantenir pel seu compte el combat que va començar el 1930 a l'Alt Llobregat. Fou inútil la conversa que mantingué l'any 59 a Prada de Conflent amb Marcel·lí Massana, el qual el volia convèncer de deixar la lluita armada. Va faltar molt poc perquè en Massana, que havia deixat les armes als 50, les tornés a agafar al costat d'en Ramon. Fins al 1963 va realitzar diverses incursions a Catalunya, principalment a les comarques del Bages i del Berguedà. Des de les faldes del Canigó entrava a Catalunya per la Molina, la Collada de Tosses, Vallter o Setcases. La solia fer de primavera a estiu, de vegades sol, de vegades acompanyat d'un grup o d'un altre guerriller. Toda esa pequeña cordillera que va hasta Artés, allí había casas que cuando yo iba, si iba, allí pues me hacían igual que al feo. Me daban lo que necesitaban, pero yo me marchaba. El feo no, el feo comía y dormía allí. Yo no he dormido nunca en ninguna casa de campo, pero el feo sí. Al feo lo ponían afuera de casa, en un pajar o en una cueva de esas que había, y allí estaba hasta que le parecía, y cuando le parecía cogía y se daba a él. Paradoxalment, en Ramon va ser un dels guerrillers que més va actuar i del que menys accions es coneixen a causa de la seva modèstia, del seu caràcter introvertit i personalista i del fet que els seus companys de lluita moririen tots en combat o afusellats. La darrera acció de Ramon Vila Caracremada fou a finals del juliol de 1963. Va entrar pel Pirineu, passar el Llobregat i després el Cardener fins a arribar al Bages que tant coneixia, per aturar-se als desnivells de Camprim entre Fonollosa i Rajadell. El seu objectiu
un cop més, eren les torres d'alta tensió que subministraven energia elèctrica a Barcelona. El 2 d'agost, col·locar càrregues explosives a una torreta ubicada dins dels terrenys de Cantatger i reemprengué el camí de tornada a França. Tampoco quiero que vengan con discursos, ni con salmos, ni banderas, ni oropeles del mundo civilizado. Sembla que el detonant va fallar i, en contra de la seva acostumada prudència, en Ramon Vila va recular per assegurar l'explosió. Tornant sobre els seus passos, es dirigí cap al molí de Buixeda, travessar el Cardener i s'internar per la bosculla que s'estén entre Sallent i Balsareny, caminant sempre de nit i amagat de dia en algun cau. A dos quarts d'una de la matinada del 7 d'agost, al paratge de Creu del Perelló, entre Castellnou de Bages i Balsareny, queia mortalment ferit en una emboscada de la Guàrdia Civil. Quiero que mi tumba sea cubierta de espinos altos, de zarzas grandes y espesas, abrojo y salvajes cardos. Es dessagnà lentament amb una renera d'agonia que s'escoltà fins a les 7 del matí. Amb les primeres llums del dia es feu el silenci total. Cap dels 200 guàrdies civils de la 231 comandància de Manresa no van voler o no van gosar acostar-s'hi. Tot seguit s'escampà la notícia per les comarques del Bages i el Berguedà. En Moroto és mort. L'han matat les caderneres. Fou enterrat al de fora del cementiri de Castellnou de Bages com els gossos sense amo, sense cap referència, entre bardisses, acompanyat dels insults de la Guàrdia Civil a qui havia donat massa feina al llarg de molts anys. Que brote a mi alrededor la hierba para el ganado y que descanse a mi sombra el negro perro cansado. El 7 d'octubre de 1978, a Sallent, la CNT li va retre un homenatge al qual van acudir més de 2.000 persones. Però l'acte va ser prohibit pel governador civil i el poble fou ocupat per la Benemèrita. El 1978 tornava a ser un malhechor, facineroso, peligroso criminal i bandido a sueldo de los enemigos de España exiliados en el extranjero, segons l'estil del cronista policial Enrique Rubio. Que no vengan a mi entierro curas, laicos ni romanos, y las flores han de ser unos manojos de cardos. Escolta, papeta, estic més que content de tenir una ocasió de poder-te parlar, perquè creu-me, saps que del teu germà s'han dit moltes coses, jo que sé el seu amic íntim, et dic de tot cor, no tinguis mai vergonya de dir-te que és la germana del Vila, perquè era un home exemplar. Jo l'he conegut de molt jove, des del 1927, fins que la desgràcia ens va portar en terres estrangeres, i creu-me, papeta, que amb tots els actes de la seva vida, el teu germà ha estat un model de bondat, contràriament a moltes fantasies que s'han dit durant el temps que ell havia fet actes de resistència. Però creu-me, papeta,
que tenia per principi no matar ni robar, jo et puc certificar que ell ha estat sempre pur en aquest aspecte. I en quant a tu, Josep, que ets el meu nebot, tu em coneixes més que ningú. Jo ja sé que tu no m'oblidaràs mai, però tampoc n'heu de tenir cap vergonya. Ja sabeu de la manera que s'han parlat del teu oncle anarquista. Jo voldria que si la maldat és l'anarquisme, són la gent que són dolents anarquistes, que verga no podran dir mai de nosaltres que haguem fet un gesto de maldat. I creu-me, Josep, que no us heu de donar mai vergonya de dir-me que jo sóc el teu oncle. I gràcies, perquè sé que tu ho faràs.